Com penjar un fitxer o una carpeta amb el selector d'activitats. El primer pas, com sempre, és activar l'edició. Ens situem a la secció on vulguem publicar els recursos, per exemple, a la secció Expressió oral. Cliquem a Afegeix una activitat o un recurs i a la pestanya que se'ns obrirà busquem carpeta. Ens demanarà omplir un formulari amb el nom, que és obligatori, i una breu descripció, si ho creiem necessari. Més avall podem incloure el contingut de la carpeta. Per fer-ho, tan sols cal arrossegar els arxius que vulguem o clicar a Afegeix i buscar el fitxer navegant per les carpetes de l'ordinador. Un cop seleccionat tot el contingut de la carpeta, ja podem desar els canvis. Ara veurem com penjar un únic document al Moodle. Recordem que cal tenir l'edició activada. Tornem a buscar la secció que volem editar. Cliquem a Afegeix una activitat o recurs i a la pestanya que se'ns obre seleccionem Fitxer. De la mateixa manera que abans, escrivim un nom i, si volem, una descripció. Més avall, seleccionem l'arxiu que volem que aparegui. Podem fer-ho arrossegant o clicant a Afegeix, tal com s'ha explicat anteriorment. Un cop pujat el fitxer, cliquem a desar els canvis. Com podeu comprovar, ara ja apareix a la secció corresponent la carpeta i l'arxiu adequat.